Hola, benvinguts i benvingudes a la Talaia. Aquest diumenge es celebra la mitja marató de Terrassa, una cita ineludible pels afeccionats a aquest esport i que en 14 edicions ja ha assolit un notable prestigi. Però més enllà del seu vessant estrictament esportiu, s'ha convertit en un veritable esdeveniment de caràcter ciutadà. En paraules de l'organització, aquesta cursa vol ser una activitat plural, integradora, participativa i també esportiva, naturalment. A la segona part del programa d'avui ens acompanyaran diverses persones que viuen la seva passió per per les curses des de diversos prismes. Però en aquest primer tram del programa hem volgut convidar el president de l'Associació Esportiva Mitja Marató Terrassa, el senyor David Otero. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Gràcies a vosaltres. Com ho tenen? Tot a punt o encara queden serrells per anar tancant? Sí, sempre en queden. Sí? Sempre queden serrellets d'última hora. Uh -huh. eh, los flecos, que diuen, no?, en sí. castellà. Sí, sempre en queden. Però bueno, estem tranquils. Suposo que vostès han de començar a preparar la mitja marató amb bastanta antelació, no? Mira, nosaltres començem a preparar la, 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 la mitja marató de l'any la setmana després d'haver acabat uh, l'edició, uh -huh. per exemple, a primera, la primera quinzena de febrer ja estarem uh, pensant en la propera. De fet, ja hi ha coses previstes per la, la, la de l'any que ve. Vol dir doncs, que es para una setmana a 15 dies. Per aquelles persones que no ho sàpiguen, què és una mitja marató? Doncs pues mira, una mitja marató és una cursa, una cursa, eh, uh, en aquest cas, oberta a tothom, Evidentment, hi ha corredors professionals, hi ha corredors federats, hi ha corredors que, que no estan federats, que simplement gaudeixen del plaer de córrer, i és la meitat de la distància d'una marató. Una marató són 42 km, 195 metres, i una mitja marató són 21 km, 97 metres. No? És una distància doncs, que es pot fer que entrenant a l'abast de tothom. Una marató és molt difícil, eh, perquè has d'entrenar molt, són 42 km corrent, i això costa una miqueta. I llavors, eh, des de fa uns quants anys, doncs a Catalunya tenim una xarxa important de, de, de mitges maratons. Per tant, bueno, diguéssim que Terrassa és de les més joves, és la 14a edició, el, hi han curses que ens porten doncs, 15 anys d'avantatge, però eh, estem, penso que la tenim ben posicionada i, eh, sobretot, oberta a, a, a tothom. No? Mm. És el maco d'aquestes activitats. També es corre la Santi Centelles, que són 5 quilòmetres, si no tinc mal entès. Sí, la germaneta petita. Uh -huh. aquesta, aquesta cursa ens fa molta il·lusió perquè eh, la, vam, la vam muntar perquè en un primer moment ens donàvem compte, vèiem que els costava molt a les dones participar-hi. Afortunadament això ha anat, ha anat augmentant, va creixent. I llavors dir, fem una cursa petita de 5 quilòmetres per la gent eh, iniciada, o sigui, els que s'inicien, que hi corrin, i sobretot les dones, no? Pensem que un entrenament d'una mitja marató requereix moltes hores i, i, i aquí a Espanya, al país, a Catalunya, com que tenim muntat el, el, sistema, eh, la dona no, tampoc té massa temps per entrenar. No? En canvi, per entrenar en una de cursa de 5 quilòmetres sí que té temps i sí que ho pot fer. I llavors doncs, ha sigut un excitàs. No? 1.200 persones correran la prova, la prova petita i el 50% d'aquestes són dones. Vol dir doncs, que en el seu moment, el 2006, quan vam, vam apostar per aquesta alternativa va ser va ser un èxit i veritablement estem contents del resultat. De fet, des de l'organització de la mitja marató mm. sempre ha tingut molt interès a potenciar la presència de les dones amb iniciatives diverses. Una d'elles, aquests entrenaments específics que s'han sí. posat en marxa, crec que aquest any per primera vegada, no? Sí, eh i estem sorpresos, i sorpresos i bueno, i i no no preocupats, però si perquè volen continuar. Si nosaltres vam fer un, una una temporada, 3 o 4 mesos que les dones vinguessin, entrenessin per poder participar. Bé, ens han demanat continuar. Vol dir que aquest serà un dels objectius que d'aquí 15 dies en parlarem i probablement es continuarà. Però això és importantíssim, perquè són dones entrenades per dones, no? Mm. I aleshores ha sigut d'un rebut excel·lent, excel·lent per part de les fèmines. Quin pressupost disposa aquesta 14a edició, més o menys? Bé, entre entre tot el renou de les coses eh, directes i indirectes cap a 200.000 euros. Uh -huh. Esteu notant que la, la crisi realment costa molt més que abans finançar tot això? Sí, però saps el que passa? Nosaltres aquest any, eh, en podem dir eh, contra eh, pronòstic, tenim, tenim patrocinadors nous. Bueno, jo... Eh, mira, eh, si l'article és bo, si, si es ven bé, si hi ha una una consistència. I jo penso que malgrat la crisi que hi és, que hi és i que costa, doncs eh, sempre hi han eh, benaurats que aposten per aquesta activitat. I per tant, nosaltres l'hem notada és més. Hm, mm, han eh, fet una acció social i solidària per a totes les persones que estan aturades. Que aquestes persones que estan aturades, eh, paguen o han pagat el 50% de la inscripció, tant a la cursa grossa com a la petita. Vol dir vol dir doncs que, malgrat la situació, i nosaltres, que ens hem donat compte, que realment hi és, han pogut, han pogut donar aquesta subvenció als corredors als corredors eh, mm -hmm. perquè hi puguin participar. No? Aleshores, això, hi ha hagut algun patrocinador que ho ha vist amb molt bons ulls i ha afegit una miqueta més. Mm -hmm. Per tant, Bueno, és qüestió d'anar-ho treballant, una miqueta, mm. això. De fet, potser una de les claus de l'èxit de la mitja Marta de Terrassa mm. és que té aquesta voluntat permanent de transcendir l'àmbit estrictament esportiu ah. per esdevenir un esdeveniment ciutadà. Eh? Mm. Uh, I això es reflecteix en moltes coses. Per exemple, amb aquesta recollida solidària d'aliments que voleu fer per a les persones més necessitades, quan i com es farà aquesta activitat? Ho farem a partir de demà, mm -hmm. de demà divendres. Uh, divendres, dissabte, aquests dos dies a l'hotel Don Càndido i el diumenge a, a la Vilaix, a on, a on, hi ha la Vilage de la, de la, de la cursa. No? I, I ho fem convençuts de que és una acció solidària i que nosaltres, eh, com a organitzadors, no podem estar d'esquenes a la realitat social del nostre país, a la nostra ciutat. Per tant, sabem que hi ha gent que passa dificultats i nosaltres, com a entitat esportiva, que ho som, volem també eh, eh, donar un recolzament aquelles persones que ho passen malament. I si aquesta ajuda fem brollar un somriure, ens donarem per satisfets. Mm -hmm. Parlem d'altres qüestions. És uh, fàcil que en una cursa tan multitudinària com aquesta hi hagi lesions sí. o toquem fusta algunes incidències més greus. En aquest sentit, convé que aquells qui volguessin plantejar-se la possibilitat de, de participar i tinguin uh, l'interès d'avaluar quines són realment les seves pròpies possibilitats, és dir, si estan capacitats o no per fer segons què? per evitar mals majors? Hi ha dues, dues... Hauríem de separar dues qüestions. La mitja marató, per una banda, i la de 5 quilòmetres. Uh -huh. Nosaltres, a la nostra pàgina web, donem una sèrie d'instruccions i el nostre metge, el doctor Salvador, sempre està enumerant les coses que han de fer els corredors. Quan parlem de la mitja marató, eh, eh, suggerim que facin una revisió mèdica eh, per veure ells com estan i que segueixin un pla d'entrenament un pla d'entrenament. Aquest pla d'entrenament vindrà d'anar pels esforços físics i també per l'alimentació i, eh, sobretot, sobretot, la hidratació. <coughs> Perdó. Això requereix un protocol. És fàcil, a través del metge el pot tenir una mica d'entrenament, sigui tant d'entrenament eh, que tens personal o del club on pertanys, o si no hi ha infinitat de llibres que diuen com s'han de tractar aquests temes. La part de la, mitja, de la petita, també tenim nosaltres un pla a la, a la pàgina web a on hem de fer les coses per passar-nos-ho bé. Però és evident és evident que hom s'ha de trobar mínimament bé. I el que no pretenem és que per voler arribar abans que el veí del tercer segona fem un esforç que llavors ens passarà factura. És La de 5 quilòmetres és una cursa per passar-ho bé i si estàs cansat camina que no passa res i arribes i gaudeixes de, de l'arribada i tal. Però, evidentment, no es, que no es trenin unes, unes sabatilles el dia de la cursa. La roba que portin que, es, que sigui ja usada, eh? perquè no, no et produeixi friccions, friccions i coses uh -huh. d'aquestes. No? Eh, cuidado molt fred, vull dir que no siguin valents, però que tampoc siguin com moltes curses que vec, que van estar menorats corrent. Yeah. No, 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 vull dir, eh, anem amb una samarreta, màniga, màniga curta, pantalonets i sabatilles, vull dir, i, i el qui vol portar ligres allà ell, però jo no ho recomano, però és igual, mm. tampoc m'hi oposaré, no? cadascú s'aplica la seva teoria i està. Però sí que s'ha de tenir una miqueta al tanto de l'esforç que, que estem fent. Una cursa de 5 km, eh, un pas normal d'una persona no entrenada, li trigarà eh, mitja hora, entre, entre mitja hora i 40 minuts. Eh, vale? Tot el que sigui menys d'aquí s'ha de vigilar el risc, el risc que comporti, sobretot la hidratació. Uh -huh. Vostè, evidentment, és un enamorat de l'atletisme, sí. del món de, de les curses. Com avaluaria la política que estan desenvolupant des de fa anys les diverses administracions en aquest àmbit? És crític? Creu que s'estan fent les coses bé? Que hi ha molt camí per recórrer encara? Com ho veu? Jo amb les, amb les administracions, eh, eh, les locals, eh, jo diria que hi ha un excel·lent, un, un excellent feeling, eh, però no així amb les, amb les, amb les eh, esportives. Les esportives segueixen pensant en que els professionals són els que mouen les coses. No, jo no. Jo penso totalment el contrari. Jo penso que aquestes coses, avui en dia, l'esport l'han de portar fins on el puguin practicar. És a dir, des del més bon atleta o, o, o ciutadà fins a l'últim. Eh? Des de l'alcalde fins a l'últim mosso que pugui, pugui veure la ciutat. Per tant, eh, i això les federacions no ho contemplen. Ho estan intentant contemplar, però no és així. Jo posaré, per exemple, la, la Marató de Nova York. La Marató de Nova York era una empresa privada, com nosaltres, que va començar a, a, a fer aquesta cursa. Bé, ara és la, més, la, la que té més nom del món, i ara és la mateixa Marató la que paga l'Ajuntament per utilitzar els carrers. Eh? Abans era al revés. Han arribat a aquesta, a aquesta situació. Però per què? Perquè ha sigut un grup de persones, de persones professionals, evidentment, doncs que han desenvolupat un, un, un projecte. Terrassa estàm en aquesta situació. Som gent que venim del món de l'atletisme, gent amb, uns, amb un, amb, un, nivell, doncs jo crec que, crec que prou acceptable per dirigir i gestionar una activitat d'aquests tipus, i per tant la federació, si un dia arriba a ser una federació popular, jo estaria molt content, però de moment no ho és. Mm -hmm. Doncs molt bé, senyor David Otero, malauradament no tenim temps per més. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos, per explicar-nos tantes coses i molt d'èxit, tant esportiu com ciutadà, en la mitja marató d'aquest diumenge. Jo, si em permets, eh, donar-vos les gràcies als mitjans de comunicació, a tots en general, perquè sou una part important pel bon desenvolupament d'aquesta activitat. Per tant, moltíssimes gràcies. Nosaltres tornem tot seguit amb una colla d'atletes que ens explicaran també les seves vivències.